Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia, benvinguts a un nou programa de Retuit Ràdio. En aquest dilluns ens trobem amb diferents col·laboradors de diversos centres educatius de la nostra localitat. Participen els següents. De primer, el Col·legi La Nostra Senyora de la Consolació. Després tenim el Centre de Formació per a Persones Adultes i per a finalitzar comptem amb la participació del Col·legi Mestre Francesc Català. Hola, companys, com esteu? Encara esteu confitats? Vull dir, confinats a casa, o ja heu pres una mica l'aire? Hola, Aleix, doncs ja una mica millor, perquè la veritat que al principi de tot d'això va ser una mica... Ja veus, en la meva casa ens barallàvem el meu germà Hugo i jo per baixar a tirar el fem. No sé si ho havia vist mai. Doncs el meu gos estava molt content quan el traiem a passejar tots els dies uns quantes vegades. Encara que ara que penso al final feia una mica de cara de cansat. Bé, què vos pareix si parlem una mica de com hem viscut cadascú aquesta situació des del nostre punt de vista de xiquets i alumnes? Genial! Molt bé! Per exemple, podríem parlar de com creiem que canviarem les nostres vides després d'aquesta situació. Jo crec que la meva vida ja no serà la mateixa, però hi ha que començar de nou. Hem de ser positius i pensar que tot es fa per el bé de tots i invitar mals majors. Què penseu vosaltres? Doncs jo crec que canviarà bastant, especialment pel que fa a acostumbrar-nos a les noves normes higièniques i de seguretat, com l'ús de mascaretes i gel desinfectant, respectar la distància de seguretat, evitar aglomeracions de gent. És una mica rotllo, però la veritat és que arriba un punt en què t'acostumbres. Bé, acostumar-se, no sé jo. Però bé, pel que fa als canvis que es produiran en les nostres vides. Jo crec que la meva vida no canviarà en fer les coses que ja feia abans, sinó en com fer-les. És a dir, crec que podré fer les coses de sempre, però amb responsabilitat i sentit comú. Allò que sí canviarà la meva vida són aquells hàbits adquirits durant la pandèmia, tal com ha dit Lara. Estic segur que podrem gaudir de coses que abans de la pandèmia no li donàvem importància, com per exemple compartir més temps amb la família. Estic d'acord amb tu, Izan. Jo m'ho he passat molt bé al tindre més temps per estar amb la meva família. Però com a part roïna, també crec que hagués sigut millor anar al col·le i fer les classes com les fèiem sempre. Però una cosa, xics i xiques, no sé si sabeu que ja quasi tenim l'estiu ací. Jo, per aquest estiu, havia pensat en anar de viatge a algun lloc amb la meva família. En principi, ens marxàvem a l'agost, però no sé si serà possible sortir de la Comunitat Valenciana, amb seguretat. No sé, ja veurem. Si no es pot anar a cap lloc, tampoc passa res, perquè a Benicarló s'està molt bé. Què en conteu vosaltres? Quins plans teniu per aquestes vacances? Doncs mira, Aleix, els meus plans per a l'estiu són anar a Vinaròs una setmana, anar a la platja, sortir amb les amigues i si arribem al que diuen nova normalitat,
anar a visitar els meus iaios d'Ulldecona i estar amb la meva família i cosins. Jo també tinc moltes ganes de veure a la meva família, Lara. Els meus plans per a aquest estiu són veure els meus cosins que viuen en València, banyar-me a la piscina dels meus avis, que és molt gran, i quan se puga m'agradaria convidar els meus amics a que vinguen, serà molt divertit. Potser també aniré a un campus d'estiu amb una amiga del col·le. Clar que sí, Adriana. Jo tinc moltes ganes d'anar a la platja amb els meus amics, visitar a la meva família d'Andalusia i convidar els meus amics a la piscina de la meva comunitat. Però, clar, abans haurem de saber les normes de seguretat que haurem de complir en aquests llocs. Però hi haurà un moment en el que tornarà a començar el col·le i no tinc gens clar com ho farem. Crec que serà un principi de curs diferent als anys anteriors, perquè com tu ja haurem de prendre moltes mesures de precaució. Crec que no podrem jugar en el pati tots els companys com fèiem abans, sense distàncies i despreocupats. A més, crec que tindrà més presència l'educació telemàtica. Estic d'acord. Sense dubte serà un començament de curs diferent. Crec que estarem asseguts en forma individual. Quina llàstima, perquè asseguts en grup aprenem molt i ens ho passem genial. Segurament seguirem utilitzant les mascaretes i el gel desinfectant per a no contagiar-nos. Què penses tu, Adriana? La volta a l'escola crec que serà complicada, perquè en un col·le el més important és recolzar els teus companys i treballar cooperatiu. I aquesta situació tot es fa més difícil. Jo crec que potser ens faran anar al col·le una setmana uns i una altra setmana els altres, utilitzant les mascaretes i els gels desinfectants. Però tot això ja ho veurem. Ara el més important és cuidar la nostra salut i la dels que ens envolten. Bé, companys, m'ha alegrat molt de parlar amb vosaltres. Sí, ara que tenim supercontrolat el tema de les videoconferències, ja podem quedar i xerrar sempre que vulguem. Sí, però on estiga una bona abraçada o un bon partidet al pati de l'escola que es llevi la tablet, l'ordinador i tot el demés. Bé, paciència, que segur que dins de poc ja ens podem tornar a trobar i tots haurem après a valorar la importància d'estar amb la gent que estimes. Això és una abraçada virtual a tots. Adeu, adeu, adeu. Adeu. Hola, em dic Patri i treballo en l'escola d'adults de Benicarló. Em ve molt de gust contar-vos un conte. El conte es titula El pardalet ferit. Això diu que era una vegada un pardalet ferit que no tenia casa. S'acostava l'hivern i tots els seus companys anaven buscant la calor. Ell, però, com no podia volar, havia d'estar en aquell lloc. Començava a tenir fred i no sabia on refugiar-se. I va pensar que entre les fulles dels arbres podria amagar-se fins que passés l'hivern. S'acostà a un xop i li digué: «Puc quedar-me ací? Ja ve l'hivern i no puc volar. Tinc molt de fred». «No», li va respondre molt enfadat el xop. «No vull tenir preocupacions». Al costat del xop hi havia un ameler i el pardalet li demanà el mateix. «Puc quedar-me amb tu? Ja ve l'hivern i no puc volar». «A mi no em vingues, pardalet, que et tiraré». El pardalet es quedà molt trist. A cada moment que passava tenia més fred i no sabia què fer. Però un pi que estava a prop el cridà: «Vine, acosta't, pardalet».
vols fer la teva caseta entre les meues branques? I el pardalet li digué, clar que sí, no sé com te ho agrairia. Tria la branca que més t'agrade, li va dir el pi, però jo t'aconselle aquesta, perquè aquí sempre li pega el sol. I una garrofera que era al costat li digué, jo et protegiré del fred, pardalet. I una alzina que hi vivia a prop li digué, jo et donaré els meus aglans. Aglans en castellà es diuen bellotes. Aleshores l'alzina li digué, jo et donaré els meus aglans per tal que no tingues fam. El pardalet estava ara molt content i agraït d'aquells arbres que tant l'ajudaven i es feren tots molts amics. Els tres aves estimaven molt el pardalet. Un dia arribà el senyor vent i es va assabentar de la història del pardalet i li digué al seu fill, bufa a tots els arbres menys al pi, a la garrofera i a l'alzina, perquè s'han portat molt bé amb el pardalet ferit. I així va ser com aquests tres arbres conservaren durant l'hivern les seues fulles i els altres les perderen i es quedaren nus. I així acaba aquesta bonica història del pardalet ferit. Vinga, moltes gràcies. Hola! Avui, el Col·legi Mestre Francesc Catalán hem preparat un programa especial. Ja s'acaba el curs i per les circumstàncies que estem vivint no podem acomiadar-nos com cal del curs de sisè. Així que hem tingut la idea d'aprofitar aquest espai per a oferir-vos el missatge d'acomiadament als nostres estimats alumnes de sisè. Poseu molta atenció. Hola, soc Cristina, la vostra mestra d'infantil de 4 i 5 anys. Encara us en recordeu? Jo sí. Éreu un grup fantàstic, tots a una, sempre a punt per ajudar aquell més xicotet o més dependent que necessitava un cop de mà sense importar-vos les diferències. Amb molt bon cor. Posant en pràctica eixa paraula que avui està tan de moda, inclusió. Ei, xics i xiques, soc l'Idon i encara recordo el primer dia que vaig anar a buscar-vos a la fila, quan començàveu primer. La vostra motxilla era més gran que vatros. Quines caretes d'il·lusió i de susto al mateix temps. Clar, vos havien dit que primària era tan difícil, però ho vam superar amb moltes abraçades i esforç, sí o sí. Encara guardo més d'un dibuix penjat al meu suro. Ara em toca a mi. Soc Maria, la vostra tutora de tercer i quart. Sempre sereu per a mi un grup molt especial perquè heu sigut el darrer de la meva història com a mestra. Pel meu cap encara desfilen un bon grapà de sortides, excursions, moltes activitats i bons moments amb vosaltres. Això sí, éreu un grup amb caràcter. Què em dieu dels conflictes al pati o a la classe i de les llargues reflexions de després? A més d'un, li va anar ben bé totes les activitats que fèiem de Mindfulness i del racó de la calma per tal d'asserenar-se. A mi, segur que no m'heu oblidat, que encara sóc la vostra tutora. Junts hem passat els darrers cursos de l'educació primària, amb un final únic, com no, el coronavirus. Però no ens té que importar, hem de quedar-nos en totes aquelles experiències que hem compartit, en tot allò que hem après.
en aquells moments únics. Recordeu algun dels experiments que hem fet a classe? I de la visita dels científics? I què em dieu dels pollets que van sortir de la incubadora? Moments únics que espere que no oblideu. Estic totalment segura que més d'un de vosaltres sortirà científic i es dedicarà a conèixer més de prop aquests maleïts virus. Un beset molt fort i una abraçadeta que ens queda pendent. Hola, alumnes de 6è. També jo vull acomiadar-me de vosaltres després d'haver sigut la vostra mestra d'anglès durant molts cursos. Us desitjo que la nova etapa que començareu el curs vinent siga tan divertida, profitosa i inoblidable com la que heu viscut al francès català. Good luck, everybody! Com a mestra de música, jo també vull que tingueu present tots els mestres especialistes que heu conegut al llarg d'aquests anys i que us han ajudat molt en el vostre aprenentatge. Especialistes d'educació física, de religió, de valors, de reforç, o aquells que us han oferit una atenció més individual i especialitzada quan ha sigut precís. Com a presidenta de l'AMPA, vos vull dir també que ha sigut un plaer comptar amb vosaltres i les vostres famílies durant estos anys que hem compartit junts. Us desitgem el millor. Bé, i em toca acabar a mi com a directora. Estimats alumnes, acabeu una etapa de la vostra vida, que sempre recordareu. Espero que d'una manera positiva. Però encara haureu de superar moltes més. Us caldrà constància, determinació i confiança en vosaltres mateixos. Per la nostra part, esperem haver estat a l'alçada. Que aquest grup de joves que ara abandoneu l'escola sapigueu ser, abans de tot, bones persones. Ànims i fins sempre! Així donem per finalitzat el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat moltíssim, gràcies per escoltar-nos i ens veurem el pròxim dimecres. Adeu! Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.